Paco Aura és la veu viva de la memòria, una veu tranquil·la, constant, relaxada, expressiva i contundent, que rememora èpoques més oscures de la història europea, una època de militaritzacions, de guerres, de fam, d'exilis, de tortures i de camps d'extermini, una època de destrucció de l'ésser humà. No obstant això, la seva és una mirada neta, positiva, tendra, alegre i sobretot lliure. Una mirada que als seus 95 anys ens obre les portes a un món d'il·lusions i d'esperances, de pau i de camins infinits. Un món en el seu testimoni es converteix en un llibre obert que es permet no caure de nou en els errors del passat. Francisco Aura Boronat, qui dona nom a aquest pont, és fill de la classe obrera alcoiana. Encara conserva aquella mirada de xiquet que va començar a treballar als 8 anys per a una fàbrica del tèxtil i és, malauradament, un dels 22 alcoians que van ser internats en els camps d'extermini nazis. L'any 1936, amb 17 anys, es va allistar com a voluntari en el 5è regiment de les milícies populars i va combatre en la Guerra Civil en el bàndol republicà, participant en la defensa de Madrid. 3 anys després es va exiliar a França i va estar en els camps de refugiats i va treballar per al govern francès en el cos de treballadors estrangers. Malauradament, el 21 de juny de 1940 va ser capturat pels nazis i deportat i empresonat en diversos camps de l'exèrcit alemany, com ara Belfort i Stalag, fins que el 26 d'abril de 1941 va ingressar en el camp d'extermini de Mauthausen. Allí va sobreviure 4 anys sota el control dels SS, fins a l'alliberament del camp el 5 de maig de 1945. Estava identificat amb la matrícula 4.208. Amb tot, finalment, per al goig de tots, el 21 de juliol de 1953 tornà a Alcoi quan tenia 35 anys. I la presència de Paco Aura, avui així, i que queda immortalitzada en aquest nom, en aquest pont que du el seu nom, també es recorda a les veus dels 22 alcoians republicans que van ser deportats als camps d'extermini nazis, com puguen ser Mauthausen i Dachau, on van conèixer la tortura, la mort, la fam i la persecució. Avui els recordem més que mai. I vaig llegir el nom dels 22 alcoians deportats. Francisco Aura Boronat, José Bonet Domínguez, Emilio Catalá López, Enrique Cortés Cantó, Jorge Cortés Faus, Víctor Escrivá Chorro, Francisco García Esquitino, José Garrido Monllor, Francisco Grau Ibáñez, José Jordá Santamaría, Joaquín Linares Gisbert, Emilio Marqués Aracil, Rafael Monllor Berenguer, Vicent Montaúd Ferrer, Joaquín Navarro Ferri, Emérito Payá Rombeu, Ernesto Pérez Alemany, Antonio Reig Llopis, Manuel Rosas Rodríguez, Pedro Ruiz Sánchez, Antonio Sirera Domènech i Juan Turco Loma.
Amigues i amics, hem començat aquest acte, com heu pogut veure, amb el cor sènior de la Universitat Politècnica de València, al campus d'Alcoi, que s'ha interpretat la magnífica peça del cant dels ocells de Pau Casals, sota la direcció d'Àngel Luis Ferrando. Per a ells, de veres, un fort aplaudiment i gràcies, moltíssimes gràcies per vostre. Nosaltres vam ser alumnes de l'Institut Andreu Sant Pere en un moment en què vam portar endavant un projecte molt ambiciós de cultura de pau i no violència, que va començar estudiant el succés dels bombardejos d'Alcoi i vam continuar estudiant el nazisme i estudiant els testimonis dels alcoians en particular i dels espanyols en general a Àustria. En primer lloc, nosaltres volem donar les gràcies a l'Ajuntament perquè per fi es fa la memòria necessària, es fa el record necessari, l'acte necessari, per recordar a una gent que és l'eternament oblidada, i és els espanyols als camps de concentració. I això és una cosa que nosaltres vam notar molt a Mauthausen quan vam anar, perquè Espanya va ser la importància d'Espanya, un camp de concentració. Pot pareixer nímia, pot pareixer que siga molt secundària, però no per això s'ha de fer l'esforç necessari per a deixar que mai s'oblide. Aleshores, volem donar les gràcies perquè per fi es fa el record necessari, per la nostra opinió almenys. Els que viviu segurs a les vostres cases escalfades, els que trobeu en tornar al vespre el sopar calent i cares amigues. Considereu si això és un home, qui treballa en el fang, qui no coneix la pau, qui lluita per un tros de pa, qui mor per un sí o per un no. Considereu si això és una dona, sense cabells i sense nom, sense forces per a recordar, els ulls buits i el ventre fred, com una granota en l'hivern. Penseu que si això ja ha estat, us encomane aquestes paraules. Graveu-les als vostres cors, quan sigueu a casa o aneu al carrer, quan us poseu al llit o us aixequeu, repetiu-les als vostres fills, o que s'ensorri vostra casa, o la malaltia us impossibiliti, o els vostres descendents us girin la cara. Paco, està clar que hi ha que ser solidari i compartir el protagonisme voluntari o involuntàriament, és a dir, en tot el rastre avui tenim el foc. Ja vam començar, és a dir, ja fa unes setmanes, unes quantes persones del Cocupanca, que és el col·lectiu per la cultura de pau i no violència del Comtat i l'Alcoià, coincidíem, sense haver-se posat d'acord, ací i en el pont de Batoll. Escridassàvem i ben fort manifestant la nostra oposició a una manera d'administrar allò públic, és a dir, allò de totes i de tots, que està empobrint a una majoria de la gent i enriquint a una minoria. Les sensacions de Paco Aura en aquests moments que haurien d'haver estat de satisfacció serien, si més no, estranyes. Ubicat, o millor dit, reubicat allà a la llunyania d'on estàvem tota la gent, o moltíssima de la gent que avui estem ací, i enmig del pont, fortament custodiat, la sensació seria la que fora. Avui, d'alguna manera, concloem eixa, així en Alcoi tenim molt costum de trilogies, eixa tríada, i en clau d'humor podríem afirmar que ara i així tanquem el finiquito d'una inauguració en diferit del pont. I entre el que va ocórrer el dia oficial entre allò que va ocórrer el dia oficial, el que podia haver passat, representat de manera irreverent un altre segon dia, i l'acte d'avui, el que representa la inauguració real i vital, és a dir, una inauguració centrada en una persona singular, que en aquestes relacions ancestrals de domini i submissió va viure, o més aïna, va malviure una de les mostres més sanguinàries i inhumanes que ens mostra la història. Un fet així deixa pesada per a tota la vida. El pont que porta el teu nom i la seva incorporació, entre cometes, especial a la vida quotidiana,
pensem que hauries de vindre un símbol en aquest camí cap a una societat més justa, més humana i solidària. Per nosaltres t'assegure que no quedarà. I ja per acabar i no fer-ho més llarg, que ens van dir que ho farem breu, les persones que treballem per una cultura de pau vinculades al Cocupanca volem agrair l'organització que hagi comptat amb nosaltres i volem desitjar que aquestes paraules, que aquestes imatges d'avui siguin les que Paco conservi gravades en el seu cor. Tot i ser sabedor de que el pont mai no serà únicament el pont de Paco Aura. També tenen el seu esperit imprès els altres 22 alcoians deportats. Moltes gràcies i a continuar fent bondat. Pedro Ruiz. Y lo primero, antes de hacer el discurso, lo siento, Lo siento, antes de todo tenía que saludar a Paco Aura, que es fue amigo de mi abuelo, Pedro Ruiz. Entonces, lo siento primero. En primer lugar, daros las gracias por acompañarnos a todos los familiares y a Paco Aura en este emotivo acto. Soy la nieta de Pedro Ruiz Sánchez, teniente de caballería del Ejército Republicano, deportado a Mauthausen el 14 de marzo de 1941. Le asignaron el número 66637. En el campo de exterminio, su vida se tornó en una horrible pesadilla. Nunca me habló de las vejaciones sufridas allí. Por supuesto, hoy las voy a obviar. Tampoco he podido visionar un vídeo donde cuenta su horror y donde usted aparece. Es duro conocer de primera mano su dolor. He leído artículos, por ellos he conocido la decisión tomada en 1940, donde el ministro Suñer, reunido con Hitler, decidieron arrebatarle su nacionalidad. Más tarde hubo otra con Franco. Empieza el exterminio de los republicanos españoles, entre ellos mi abuelo y los 21 alcoyanos, cuyo único crimen fue defender un gobierno legítimo, la República. 4 años, una sentencia muy cruel, pero resistió. Otros no lo lograron. En 1945, tras la liberación, juraron no olvidar y contar el exterminio nazi. A pesar de todo, la SS no consiguió acallar vuestras voces. La verdad es conocida, ni tampoco vuestros ideales, la paz, la libertad. Me siento orgullosa de ti y de todos. Seguiremos con vuestro juramento. El miedo acabó. Hoy quiero decir aquí algo más, algo que nunca te cansaste de repetirme, me refiero a mi abuelo, al recordar aquella larga pesadilla, nunca más. Y para que esto no vuelva a ocurrir es necesario no olvidar jamás. Termino este homenaje no por tardío, menos merecido, diciendo que no solo quiero recordar a mi abuelo Pedro Ruiz y a los 21 deportados alcoyanos más, sino también homenajear a todos aquellos que sufrieron el horror nazi y la represión fascista durante décadas. No me olvido tampoco de los represaliados quienes aún duermen en fosas comunes A sus familias desde aquí todo mi apoyo. Gracias al COI por acordarse de todos ellos. Estoy convencido de que pasarán muchos años, muchísimos, para que el nazismo se le quite la mancha de la brutalidad y barbarie que cometieron en los campos de exterminio y en particular en Comando Hützen en Austria. Quizás el más horrible de todos los campos, según supervivientes de aquel holocausto.
En el mismo fueron asesinados cerca de 7.000 españoles, entre ellos nuestros familiares. Los procedimientos para asesinarlos fueron de tal crudeza que en la historia de la humanidad no se había visto jamás. Que ya es decir, pido pues a los historiadores que tengan la voluntad y responsabilidad de transferir a las generaciones futuras estos hechos para que no ocurran nunca más. Pues si nos olvidáramos de ellos, sería como exterminarlos por segunda vez. Agradecemos al excelentísimo alcalde don Antonio Francés y a su gobierno, así como a Paco Bray, por llevar a cabo este recuerdo. Muchas gracias. Quisiera dar las gracias a todos los alcoyanos y al Ayuntamiento de Alcoy y a todos los que han hecho posible este acto por el reconocimiento a todas las personas que sufrimos las atrocidades en los campos de exterminio nazis, algunos de los cuales dejaron su vida en ellos, representados hoy aquí por sus familiares. Y repitiéndolo, y ya dije el otro día, solo espero que este puente se convierta en símbolo de paz y concordia y su existencia sirva de recuerdo de lo que un día ocurrió para que nunca más vuelva a repetirse. En definitiva, un puente hacia la memoria. Muchas gracias. Bon dia a tots. Avui hem pogut celebrar les coses com toca, sense barreres, sense res que ens separen i que puga impedir que Paco Aura senca el calor, l'apreci, el respecte, el carinyo, l'abraç calorós de tots els alcoians. Avui, en aquest acte tan important per a nosaltres, en el que volem donar l'homenatge merescut a una persona com Paco Aura, que és un exemple de pau, un exemple de la paraula i la memòria viva que mai hem d'oblidar, però a la que, a més, es suma l'homenatge als altres 21 deportats, 21 alcoians que, com ell, van patir el major horror de la història. 22 alcoians que després de lluitar per la llibertat i per la democràcia van tindre que fugir del nostre país quan el feixisme es va imposar, sense saber que allà on anaven a trobar no només una altra guerra, també provocada pel feixisme, sinó el pitjor dels horrors que la humanitat ha conegut. Feixisme i horror que el que buscava era l'extermini de la humanitat, l'extermini de tots aquells que eren diferents, que pensaven diferent. Van ser 12.000 espanyols que van estar deportats, dels quals només 4.000 van sobreviure. A la nostra ciutat van ser 22 deportats, dels quals 13 van sobreviure. I gràcies a ells hem pogut saber el que es va viure allí, els horrors que van tindre que patir. Gràcies a ells es manté viva la memòria de tots els que van sofrir aquest horror, per a que tots sapiguem i lluitem per a que mai més torni a passar. L'any passat l'Ajuntament d'Alcoi reafirmava la seva voluntat de mantindre viva la memòria,
en la declaració que vam aprovar tots els grups polítics per a declarar Alcoi ciutat de la pau i la solidaritat. I aquesta promesa, aquest jurament que els deportats van fer de no oblidar mai, avui també els alcoians l'assumim, perquè és voluntat i és obligació de tots mantindre viva la memòria per a que les generacions futures puguen saber i puguen conèixer què és el que va passar, els horrors que van provocar la guerra. I tots treballem i siguem actius a l'hora de defensar la pau, a l'hora de lluitar contra la guerra amb les armes més poderoses que tenim, que és la paraula i és la memòria. Gràcies, Paco, per ser com eres, per ser un exemple per a tots, per la teva humanitat, per la teva dignitat. El pont que inaugurem avui, o que reinaugurem avui i que du el teu nom, com bé dies, és un exemple per la unió dels pobles, és un exemple per la pau i per la memòria, al igual que el monolit que inaugurarem ara a continuació i que recorda als altres 21 alcoians que van a tindre la seva presència a la nostra ciutat per a totes les generacions futures. El que podem dir avui, assumint aquest compromís, és que el poble d'Alcoi mai oblidarà a tots els que van lluitar per la llibertat, a tots els que són el nostre exemple a seguir de dignitat i d'humanitat. Moltes gràcies, Paco. Por favor. Por favor. Espera,